Benvinguts de nou a Sarsamoc. Tenim el plaer d'estar avui acompanyats amb Tudi Torró per a parlar de la presència de la llengua en el món educatiu actual. De les persones preocupades per un ensenyament públic en valencià, Tudi Torró esdevé una gran exponent i treballa incansablement com a inspectora lingüística i, de fet, ha estat al comandament de la presidència de l'Associació d'Inspectors d'Educació del País Valencià. Així, les seues preocupacions giren al voltant d'assegurar una educació digna en valencià, en què quede garantit l'ús de la nostra llengua, com ja s'ha dit, amb una inspecció al darrere, honesta i compromesa. En el marc d'aquest ofici està implicada en la creació de línies en valencià i la seva promoció, així com en la lluita per un sistema educatiu que garantesca tots els drets dels alumnes. A més, la feina incessant que desenvolupa es diversifica també en projectes de difusió de la llengua, com la participació en l'Associació Cívica per la Llengua a Elx, el TEMPIR, o la Unitat per a l'Educació Multilingüe, on hi ha un treball conjunt i ferm entre l'ús de la nostra llengua i l'educació que s'imparteix des del nostre territori, amb una mirada posada cap a l'avanç de la pluralitat. Lògicament, els motius perquè avui ens acompanya a Sarsamoc Tudi Torró són clars i justificats. Comptar amb una dinamitzadora de la nostra llengua, així com una lluitadora perquè aquesta continuï formant part del marc educatiu, és, sens dubte, una causa de satisfacció. Per això, a banda d'agrair-li la seva presència, la pregunta que li voldríem formular per al Sarsamoc és: en quina mesura consideres que el sistema educatiu garanteix un futur per a la diversitat lingüística? Primer que res, moltes gràcies per la presentació. Només el fet que el treball, que tot el món que estem embrancats en este penso que dur projecte que és la normalització lingüística del nostre país. La pregunta que em fas, la veritat és que és una pregunta molt ampla, no? Perquè quin futur té la diversitat lingüística al nostre país segons la normativa, no? El primer que tenim que veure és què entén l'administració educativa per la diversitat lingüística, si és un treball o un plantejament de quines són les llengües que hi ha a l'aula, perquè, clar, tenim en aquests moments xiquets que porten des a casa una gran quantitat de llengües, quan estem parlant, per exemple, de gent que porta l'àrab, l'anglès o el romanès, no? O si realment l'objectiu és les nostres llengües que tenim en el nostre territori, no? En aquest cas valencià i castellà, especialment el valencià com a llengua que no és que tinga més presència, sinó que pense que estem patint una discriminació claríssima respecte a les altres llengües. Com és el futur? Suposo que sabeu que fa un any pràcticament es va publicar el decret de plurilingüisme, que és un decret que el que feia era una miqueta com partir de zero, com si partira de zero respecte a tot el que s'ha fet des de l'any 83 al País Valencià. I és un decret de plurilingüisme que es diu que l'objectiu que la Conselleria té realment és com plantejar la presència de l'anglès a les escoles, quan realment des del nostre plantejament pensem que abans que l'anglès és important, és necessari, però tenim el valencià com a llengua pròpia del territori, el castellà, des de luego, que s'ha d'aprendre, i entonces tenim dues llengües de contacte, que són dues llengües territorials, que abans d'arribar a un plurilingüisme hem de ser bilingües. Què fa este decret? Este decret senzillament dissenya una organització, una planificació que els centres han de dur. El decret garanteix que el futur de la diversitat lingüística arribi a on ha d'arribar i es manifesti. Jo penso que cap normativa garanteix res. El que realment garanteix que tinguem un alumnat o un futur on totes les persones que siguin de les escoles, que acaben tot el procés educatiu, coneguen bé les llengües pròpies del territori, a més d'una llengua estrangera, com és l'objectiu del Consell Europeu de les Llengües, és una bona metodologia i inversions. O sigui que jo crec que el més important, clar, és de veres que és important tindre una normativa base. No crec que aquesta normativa precisament vagi molt a favor del valencià, però sí que és de veres que el professorat, a partir d'ahir, en una bona formació, jo crec que el futur està en la formació del professorat, en una actitud dels nostres polítics que realment es creguen allò de que el valencià és una llengua de futur i és una llengua que n'hi ha que no sols mantindre, sinó promocionar. I després que des de la normativa és important que també n'hi hagi aquesta base que recolze. Per tant, per a mi el futur està
sobretot en la formació del professorat. Crec que la universitat també és molt important en aquesta formació inicial que fa el professorat, el futur professorat, des de la Facultat d'Educació, però fins i tot des de qualsevol facultat, perquè n'hi ha molta gent que sense estudiar magisteri exclusivament volen dedicar-se a la docència. Jo crec que això és fonamental. Aleshores, l'aprenentatge de llengües, els crios realment aprendran només des de l'escola? No. I això ho sabem tots. El tema de com s'aprenen les llengües, n'hi ha estudis fets precisament a Europa on es veu que només, a voltes no arriba ni a un 20% de la gent que diu que han après altres llengües a nivell educatiu. Com s'aprèn? S'aprèn en el context. S'aprèn quan hi ha necessitat d'aprendre-la. Ara, en el nostre context està el valencià, està present, està el castellà, està present, sí, però hem de saber com això ho hem de fer veure, i que els alumnes realment se senten que el valencià forma part de les seues arrels i d'aquest territori. Jo crec que ahí està el gran repte, en què el valencià no vagi perdent espai, sinó tot el contrari, en què se sàpiga que el valencià seria el primer graó per a qualsevol altra llengua que vulguem aprendre, i a partir d'ahí sí que garantiríem, des de l'escola, una certa diversitat lingüística en bones actituds i des de en bons professionals que sàpiguen què estan fent quan estem parlant d'aprenentatge de llengües, que estan fent quan no es tracta d'aprendre llengües en estancs separats. El tema és el que estem parlant sempre de la integració de llengües, quina llengua va davant, quina llengua va després, si és aixina o com s'interrelacionen les llengües. Ahí jo crec que està el futur. El futur està en la formació, en la metodologia, en la didàctica, en que els nostres polítics es creuen que el valencià és una part fonamental del nostre patrimoni, històric, cultural i lingüístic, per supost, i que es recolze. A partir d'ahí tindrem garantit un futur.